contrast encara serà més heavy, Però farà més fred, el terra s'anirà refredant. Mira el terra, està a 15 graus el terra. Vale, paro, faig una altra paleta i faig el moviment contrari. Quina t'agrada? Aquesta potser, no? Espera, pujo una mica la càmera. Vale, quina paleta més fem? 20. És que aquesta és el mateix el que ens canvia.